us heu cansat gaire avui, barrufets? Com t'ho diria, inventor? Barrufoines, estic barrufat. Quin tip de barrufat que ens hem fet? No suporto cansar-me tant. Ei, i què se n'ha fet, el gandul? Ens havia d'ajudar a mi i al rondinaire a collir els camps del barrufet pagès. Oh, em cridaves, forçut. No suporto el gandul. N'he estat hores per omplir de barrufegers aquest carretó. Hi ha d'haver una manera millor per collir el menjar. Una manera més ràpida. Una manera més fàcil. Sí, tant de bo que la sabéssim. Una manera millor, més ràpida, més fàcil. Companys barrufets, he construït una màquina per ajudar-vos als camps. L'he batejada com la màquina collidora barrufamàtica. I com barrufa, inventor? Ara us ho ensenyo, gran barrufet. Un barrufet tenia una granja, ia, barrufet. I a la granja hi havia barrufoines. Ho veieu, gran barrufet? Ho pot collir tot. Les coses del camp i els barrufegers. Trobo que està molt ben barrufat, inventor. I t'ho porta tot directament a casa perquè ho cuinis. Inventor, em penso que la teva nova màquina tindrà molt d'èxit. Vinga, barrufeu una via, barrufa un dia, barrufeta. D'aquí no res tornarem a tenir la màquina aquí. Ja va, llaminer, ja va. Barrufa, forçut, barrufa, barrufa. Calma, barrufo tant com puc, llaminer. No suporto gens barrufar tan de pressa. Ostres, no! Ja és aquí! Hola, barrufets. Va tot bé amb la màquina collidora? Massa barrufacanyat, inventor. No suporto les màquines. Inventor, hi ha barrufets que volem dormir a aquesta hora. Perdoneu, gran barrufet. Miraré de no fer soroll. Sisplau. Perdoneu, gran barrufet. Què veureu? Gràcies, músic. Companys barrufets, ara us ensenyaré el meu últim i més revolucionari invent. És barrufa fantàstic. És una barrufada. És molt barrufetó. És barrufa fabulós. Mira! I què és? És una collidora i preparadora de menjar barrufamàtica. Esclar que és una collidora i preparadora barrufamàtica. Què us pensàveu que era? De seguida ho he vist. M'he dit a mi mateix, ulleres, vet aquí una collidora. Què hi puc fer si sóc tan espavilat? I ara mireu tots. Inventor, en tots els meus anys no havia barrufat mai res com això. Gràcies, gran barrufet. No haurem de tornar a treballar per tenir el menjar a taula. No hi ha manera, això queda molt malament. Ei, presumit, què els passa a aquests pastissos? És menjar amb el barrufat? El color del recobriment no lliga amb el color tan barrufador de la meva pell. Espero alguna cosa més lila. Llaminer, per què ho mossegues i ho llences? Amb tanta cosa no sé què menjar. Però no ho hauries de llençar. Perquè hi ha molt de menjar. Però no està... Ajudeu-me, auxili! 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 Vinga, feu alguna cosa! Jo et salvaré, Uller! Quina màquina més divertida! Què carai barrufa aquí?
Ostres, esteu bé tots, barrufets? Esclar que estem tots bé, però tot gràcies a mi. Encara bo que he conservat la calma mentre us posàveu histèrics. Sabeu, això és el que el gran Barrufet admira més de mi. Sempre diu que sóc un... líder nat. Valga'm Déu, quan menjar llançat. Au, no siguis barrufet Quisquetes, inventor. Tenim menjar de sobres, ha sigut molt divertit. Ha sigut molt barrufador, eh? No oblidaré mai la cara que ha fet l'Ulleres. Els meus barrufets sembla que agafen costums poc recomanables. No queda res als camps, barrufet pagès? Res de res, inventor. I hauran de passar uns quants mesos més fins que tinguem una altra collita. Aquesta màquina teva em fa molta via. Has dit uns quants mesos? Vaig a mirar les mates de barrufegers. La mare del barrufet! No queda cap barrufeger, tampoc. Llaminer, llaminer, llaminer! Quant de menjar tens guardat? Llaminer, no has guardat res. No, però espero una altra entrega en qualsevol moment. Guarda el que puguis! Ens quedem sense menjar! Ui, no, massa rosa. Ostres, aquest color tampoc lliga. Presumit, presumit! Només et queda això de menjar? Sí, però he encarregat alguna cosa en un to més pujat. Guarda tot el que puguis. Pràcticament no ens queda menjar. Que absurd! Riuria si no em fes sortir arrugues a la cara. Va, pica fort! Ja és meva, ja és meva! Però es pot saber què feu, barrufets? És un joc nou que acabo de barrufar, inventor. El Picateca. Hi vols jugar? El Picateca? Que us heu begut l'enteniment? No podem llançar el menjar. Ei, barrufa del mig, inventor, que estem jugant! Però heu de parar. Ens estem quedant sense menjar. Hi ha molt menjar. No siguis tan patidor, inventor. No suporto el menjar. Sí, amb això ja barrufarem. Gran barrufet! Gran barrufet! Sí? Què vols, inventor? Heu de parlar amb els altres, gran barrufet. No em volen escoltar. No queda menjar. Però i el menjar de la teva collidora i preparadora barrufamàtica? L'han fet tot malbé i ja no queden barrufegers. El magatzem és buit i el barrufet pagès diu que trigarem mesos a tenir una altra collita. Vaja, estic segur que et barrufes per no res, inventor. I ara deixa'm tornar a la feina. Però, gran barrufet, Ara no! Ja en parlarem després, inventor. Puntual com sempre. Ei, on és el meu menjar? Ei, on són els meus ous? Ja ve la màquina del menjar. Ja se'n va la màquina del menjar. Oh, espera't, els meus barrufegers! On vas? Torna aquí! T'has descuidat de deixar-me menjar! Tinc gana! Què barrufa, doncs? Avui no he rebut res. I jo tampoc. Què ha passat? Vine amb mi, poca traça. Ja sé què farem. Ostres, Ulleres, l'inventor potser té raó. Potser no, que no queda menjar. No. Són excuses, poca traça, perquè la seva collidora, com es barrufi, no barrufa bé. El que necessita és un geni de la mecànica com jo per arreglar-la. Vejam, això no deu estar pas bé. Potser hauries d'esperar que vingués l'inventor. No siguis ruc, poca traça. Sé exactament què em fa... Ai! Oh! Em sembla que val més que barrufem el camp, Ulleres. Poca traça em deixa esperat. No vols que et doni la meva opinió de què hauríem de fer? Doncs sí, esclar, Ulleres. Què et sembla que hauríem de fer? Crec que hauríem de barrufar el camp! Ai! Ulleres, així ha sigut tu el que has destrossat la meva preparadora de menjar. No, jo només mirava d'arreglar-la. Un barrufeger! Només queda això de menjar? Com poden menjar d'això sent barrufets? Repartim-lo.
Potser l'hauria de guardar algun barrufet perquè no es barrufés malbé. Ja ho faig jo. Jo l'he barrufat primer! No, Ostres, no! La màquina treu fum! La meva màquina! Correu, barrufets, correu! Tota la meva feina en Norris. Jo us puc ajudar. Gran barrufet. Però què podeu fer, vos? Veniu, barrufets meus. Gran barrufet, per què no m'ho heu dit que teníeu tot aquest menjar? Ens podria durar setmanes. Volia que els altres aprenguessin la lliçó, inventor, i espero que l'hàgiu après. Sí, barrufet! I la pròxima vegada que l'inventor construeixi una màquina tan barrufadora, la fareu servir, espero, amb més seny. D'acord, barrufet! Molt bé, barrufets meus, molt bé. Doncs, a menjar! Ara sí que us tinc, xitxarelos de color blau. Corre, poca traça, corre! Aquesta vegada no us escapareu, barrufets. Compte amb l'arrel! Quina... Ai! Auxili! M'ha enxampat, auxili! Deixa'm anar! Auxili! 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 Silenci! M'agraden els àpats tranquils. Àpats! Ostres, no! Ajut! Auxili! Ajuda'm, inventor! Déu meu, no puc mirar! Ajuda'm! Soc massa jove per barrufar! La primera mossegada sempre és la millor. Ajut! Per aquí, poca traça, barrufa't! Caram, inventor, m'ha salvat la vida. I et prometo que et tornaré aquest favor. Tant li fa, poca traça. Qualsevol barrufet ho barrufaria per un altre. I ens barrufarem demà. Doncs jo li vull tornar el favor igualment. És el mínim que puc fer. Poca traça, què fas, No et moguis, et porto l'esmorzar al llit. És el mínim que puc fer. No, vinga, no cal que et molestis, de debò. No és cap molèstia, inventor. Tu descansa i jo ho faré tot. L'esmorzar ja està servit. Vaja, gràcies, poca traça. Espera't. Primer el tovalló. Vet-te'l aquí. Ja n'hi ha prou, poca traça. La veritat és que no tinc gaire gana per esmorzar. Perfecte, perquè t'estic preparant un dinar de campionat. No, és que no tinc temps per dinar jo. Al taller hi ha molta feina. Molta feina? Vinga, doncs, t'ajudaré. És el mínim que puc fer. Per on vols que comenci? Saps què? Mira com treballo. Molt bé. Ei, poca traça, no em podries mirar des d'allà? Esclar que sí. Ja sé què pots fer. Porta'm els cargols, vinga. De seguida! Li he de portar cargols, li he de portar cargols, li he de portar cargols, la. Els cargols. Què ha passat? No ho sé, inventor, però he pogut agafar tots els cargols que m'has demanat a temps. Molt bé, poca traça. Poleix aquest tauló mentre jo vaig fent un espantaocells nou pel barrufet pagès. Això tindrà entretingut una estona. Inventor, encara no n'hi ha prou? Tu poleix. Encara no n'hi ha prou? Tu continua. Inventor! Continua. Inventor, encara no n'hi ha prou? Tu continua.
ets, eh? Sóc aquí, inventor! Ah! Em sembla que ara sí que n'hi ha prou! Pagès, aquí tens un espantaocells nou d'energia eòlica. Jo l'he ajudat a fer-lo, pagès. Tens una pedra molt grossa sota de la roda. La trauré en un moment. Pocatraça, no facis! No costa gens. És el mínim que puc fer. L'hem d'aturar! Va tot dret cap al poble! Compte! Que ve l'espantaocells! Que ve l'espantaocells! No suporto els espantaocells que venen. Vinga, barrufem aquesta cosa! Sí! Ja el tinc! Jo també. Voleu dir que no en teniu vosaltres? No suporto els uf. Quin espantaocells més bo, inventor! No hi ha ni un ocell a la vista! Escolta'm, què més et puc ajudar? En res més, res. No vull que m'ajudis més. Però tu em vas salvar la vida i... Ho hauria fet per qualsevol barrufet. Matem-ho aquí, entesos? Està bé. Molt bé. Ostres! Pocatraça! Què necessites? Més cargols? Que poleixi més? Per què no vas al bosc a fer una mica de llenya, eh? I tant! És el mínim que puc fer. No me'n desempallegaré mai més. Només hi ha un barrufet prou intel·ligent per solucionar aquest problema i no ferir els seus sentiments. Gràcies per aquesta presentació tan barrufeta. Entenc que el problema és un conflicte de... Volia dir el gran barrufet. El que farem, barrufets, és muntar una situació en què sembli que l'inventor corre molt perill. L'inventor demanarà ajuda i deixarem que el Pocatraça el salvi. Precisament era el mateix que havia pensat jo. El que hem de fer ara és anar al final del... Els genis com jo no són mai apreciats en vida. Ja està tot a punt, inventor. Vinga, barrufeta, provem-ho. Rutlla de primera. Ja està tot a punt. Vinga, crida el Pocatraça. Faig llenya per l'inventor. Faig llenya per l'inventor. Auxili! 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 Cares, és l'inventor. No pateixis, que ara vinc! Auxili! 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 Ja ve! Que s'ha equivocat de camí. No, ara ve. No, ara recull. Un moment, que ja torna. Auxili! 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 Què passa? On és l'inventor? Allà, ha quedat atrapat sota un tronc gegant. Ai! No pateixis, amic meu, que et trauré d'aquí en una barrufada. Bé. La corda! Vinga, algú hauria d'estirar aquesta corda. Sí, algun barrufet fort com el Pocatraça l'hauria d'estirar. La corda? Ah, la corda! Aquesta no! Pocatraça, espera't! Vigila, Pocatraça! Gràcies, inventor, m'has tornat a salvar la vida. I ara t'he de fer el doble de favors. Oh! Espero que funcioni això, gran barrufet. Ja ve, inventor! Auxili! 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 No me deixis, inventor, sóc aquí! Uf, si mai hagués après a nedar. Pots agafar aquesta barca? Això mateix, la barca! Si hagués après a remar... És molt fàcil, t'ajudarem. Ja vinc, inventor, tu aguanta! No ets res. Una barrufada, sóc aquí! No tant de pressa, Pocatraça! Afluixa! De pressa, agafa la corda! Auxili! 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 Agafa't ben fort, Pocatraça, i munta com si t'hi anés la vida, perquè t'hi va! Visca! Visca! Inventor, m'has tornat a salvar la vida. És com un somni per mi. Oh, més aviat com un malson.
He trobat la manera perfecta perquè el Pocatraça quedi en paus amb l'inventor. Un monstre fals capturarà l'inventor i l'únic que ha de fer el Pocatraça és espantar-lo. Sí, un monstre fals. Podem fer servir l'espantaocells. Una idea boníssima, gran Barrufet. Ui, quina por que fa! Sí, això segur que ha de barrufar de meravella. Veig que l'Eix necessita un altre cop. Agafaré una pedra per fer-lo entrar. Bufa, i arriba el monstre! I mira que n'és de lleig. Psst, barrufets! Alerta, l'inventor us espera allà! Un monstre magnífic, gran Barrufet. Una barrufada de primera. No suporto els monstres. No suporto res, tampoc. Han fet una feina barrufa fantàstica amb l'espantaocells. Molt ben fet, barrufets. Auxili! Pocatraça, salva'm! Sembleu un monstre de debò i tot. Ui, no exagereu, vinga. És la idea més barrufeta que ha tingut mai el gran Barrufet. Ei, barrufets, porteu això aquí. Aviam, un moment. Això no és molsa. I no és cap espantaocells, això. És un monstre de debò. Auxili! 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 Gran Barrufet, un monstre de debò ha capturat l'inventor. Ei, tu, tros de talòs! Deixa anar l'inventor! Sí, i barrufa l'ara mateix, perquè el gran Barrufet no permetrà. Auxili! Auxili! No pateixis, inventor, que ara vinc, jo et salvaré! Que bé, espantaocells! Ostres, Pocatraça, m'ha salvat la vida. Caram! Ara ja estem en paus, no et sembla? Ja ho crec que sí, i estic orgullós de vosaltres dos. No, gran Barrufet. Ara l'inventor deu un favor al Pocatraça, perquè quan el Pocatraça ha salvat l'inventor no devia cap favor al Pocatraça, sinó que... Tal com ha dit el gran Barrufet, ara tots estem en pau. Una gota d'això, un pols d'allò, una miqueta d'això altre i ara tot ben xarbotat. Ho he fet! Ho he fet! Arrel, em sembla que al final ho he aconseguit. Amb una cullerada d'això n'hi hauria d'haver prou per fer desaparèixer tots els barrufets. Però primer, la prova definitiva. Quin èxit! Si puc fer això un ximplet com tu, imagina't què farem amb els barrufets tan alegres. No siguis tan rondinaire, rondinaire. Si ens divertim, farem la feina més de pressa. Ho veus? Oi que és divertit? No suporto divertir-me. Au, vinga, riu una mica. Va bé per la salut. No suporto el que va bé per la salut. Ja sé que et farà riure, tu. La carota nova que tinc! No espis, Ja no ens cal veure els barrufets per enxampar-los, Arrel. Una ruixada d'això i els sentirem de seguida. Preparat per riure, rondinaire? T'encantarà, això! Espera't, que encara no estic a punt! Escolta, ja n'hem trobat un, Arrel. És allà! Per què rius com un ximple si encara no m'has vist, Ara ho sabràs, perquè el barrufet fastigós. En Gargamel! Ho veus, Arrel?
no poden fer res de res. Ara ens els endurem a casa i mirarem com es moren de riure. Ha dit que ens morirem de riure! Segurament ens ofegarem! Anem cap a les cascades! No suporto les cascades! Vinga, ara barrufa ben fort, poca traça, i vigila el meu dit. Molt bé, ulleres. Som-hi, doncs. Ai! Caram, em sap greu, ulleres. Vigilava l'altre dit, jo. Tal com diu sempre el gran barrufet, si vols ser ben barrufit, t'has de barrufar tu mateix al llit. Ulleres, mira! Ai! Són el bromista i el rondinaire que es banyen al riu. Mira, ens fan adéu. Adéu, bromista! Adéu, rondinaire! Auxili! No ens fan adéu, s'estan negant. Vinga! Ulleres, l'heroi i el rascat. Cap avall, poca traça. Però, ulleres, si és... Poca traça, no podem perdre temps. Cap avall. Molt bé. Anem directes a la cascada! Auxili! Auxili! Ara ens negarem tots! Si jo ho puc evitar, no! Estireu, barrufets, estireu! Mireu, la corda està a punt de petar! Massa jove per barrufar! Sí que era just! Pobres barrufets, per què no poden parar de riure? Doncs no ho sé, potser el gran barrufet ho esbrinarà. No sembla pas que estiguin malalts. Escolteu, barrufets, què us ha passat? El que vol dir és engarga! Engarga! Engargamel? Engargamel! No fa riure gens, això. I he de trobar una cura eficaç i ben de pressa. Us podem ajudar en res? Jo sé una manera de fer que deixin de riure, amb una cançó ben trista. Vaja, m'ho pensava. Barrufeta, potser és com el xicloc. Si els espantem, els pesarà. Bona idea, covard! Oh, dia! No ha funcionat! No, sí. Si hi ha alguna cosa que pugui fer aturar el riure és això. Una mica de tintura de desmai, oli de ceba i una dosi doble de llàgrimes de cocodril. Aparteu-los i barrufeu la respiració! Pel barrufet ha funcionat, han parat de riure! Visca! Barrufa l'olla, potser n'he fet un gra massa. Vinga, barrufets, l'antídot no funciona. Hem d'anar a buscar altres ingredients al bosc. Hem de tornar al poble amb els ingredients que hem recollit. Ens hi juguem la vida dels barrufets. Espero que el gran barrufet el descobreixi ràpid, el barrufantídot. Ja està. Enrere! Tots enrere! Respireu fort, barrufets! Vaja, estem curats! Visca! El barrufet
i ve cap aquí. Barrufet sastre. Sí, gran Barrufet. Ves ara mateix a buscar fil i agulla. Sí, gran Barrufet. I ara tothom que vagi a buscar els seus llençols. Sí, gran Barrufet! Els llençols? Caram, quin moment més estrany per fer bugada! No pateixis, poca traça. Tu fes el que diu el gran Barrufet. La direcció del vent és perfecta, Rel. Aviat tot el bosc estarà cobert del núvol d'estrelles i els barrufets quedaran indefensos i moriran per culpa de les seves ridícules riallades. De pressa, barrufets, el núvol d'estrelles està a punt d'arribar. Ja està fet, gran Barrufet. Però treballant a aquesta velocitat no es pot dir que estigui ben cosit. Estireu! Vinga! Estireu! Vinga! Estireu! Vinga! De pressa, gran Barrufet, de pressa! Ho hem aconseguit. Ens aixoplugarem del núvol d'en Gargamel aquí i després m'hem pescat un bon pla per posar fi a tanta dolenteria. Ja està, ha de funcionar això. I ara seguirem el so de les rialles dels barrufets i mirarem com aquests xitxareros blaus es tornen beneis de tant riure. Ànsia! Barrufets, esforceu-vos! Així es barrufa! No deixeu que us toqui! Estireu! Estireu! Barrufecte. I ara farem que en Gargamel vagi sota l'arbre i li abocarem aquesta bossa de núvol d'estrelles. Vinga, barrufet, som-hi! Vinga, vinga, no ho sentirà això en Gargamel. Vinga de tot cor, barrufets! No suporto gens el cor. Ei, què vol dir això? Fer una cosa de tot cor és una frase feta que, per si ho vols saber, significa... Molt bé, així m'agrada. Escolta, Rel, el fastigós riure dels barrufets. I de tot cor que riuen. Vinga, barrufets, pareu de riure i prepareu la bossa. Ja ve en Gargamel. Gargamel, ja ve! Això sí que és divertit! Déu meu! Us he sentit, barrufets. I ara us veig, a més. Rieu ara que podeu. No us semblarà gens divertit tot plegat quan us porti al meu laboratori. Tinc molts barrufets per treballar. Aviam, què faré primer? L'experiment amb oli bullent? Oli bullent! Quina escalforeta! O potser serà millor l'experiment amb aigua glaçada. Què és això? Més barrufets morts de riure? Vinga, Rel, no em vull deixar cap ni un. On sou, barrufets meus? Sóc aquí, Gargamel. Ara sóc jo que me'n riuré de tu. Vinga, amic meu. No ho facis. No hi ha dret. Ens hem pres el teu antídot, Gargamel, però te n'hem deixat una mica. Adéu-siau. Hem rigut molt, saps? Aquest antídot aturarà el meu riure infernal. I després us enxampareu. No queda gens d'antídot. I fins que n'hagi fet de nou, poden passar setmanes.